Hola, interessats pels algoritmes. El segon llibre que anem a treballar en aquest curs sobre els algoritmes del control a la creativitat és el de la Marta Peirano, El enemigo conoce el sistema, publicat per Debate el 2019, del que se n'han fet ja 8 reimpressions. Es tracta d'un llibre que ajuda a entendre per què internet ha deixat de ser aquella utopia de llibertat, d'accés gratuït i universal al coneixement, de comunicació, interacció i distribució horitzontal entre iguals, i està esdevenint una eina cada vegada més opaca, opressiva i manipuladora de masses, a mans d'unes poques multinacionals que es dediquen a l'extracció massiva de dades dels usuaris per a vendre-les a empreses de publicitat o de qualsevol altra índole, com règims autoritaris o democràtics, institucions jurídiques, educatives, o bé d'assegurances, de lleure, d'espionatge, amb un funcionament secret i invisible i uns algoritmes capaços de predir comportaments futurs. Quines són les preguntes que articulen el relat del llibre? Com i per què el disseny de les diferents plataformes genera addicció? Una segona podria ser com l'automatització en la presa de decisions ha esdevingut l'excusa per a justificar i eludir responsabilitats. Una tercera, per què són tan importants les metadades? Una quarta, la culpa és dels algoritmes? Com ens valoren i què tenen en compte del nostre perfil digital? Una següent, en què es basa el negoci de les grans plataformes? Què venen sense comprar res? Bé, alguna de les tesis del llibre es podrien formular de la següent manera. Primera, el capitalisme de l'atenció, la indústria de l'atenció, té com a objectiu bàsic fomentar l'engagement, és a dir, l'addicció. Una segona, els serveis de les grans plataformes estan dissenyats per a l'extracció massiva de dades dels usuaris. La tercera podria ser la seqüència d'informacions fragmentades i inconexes que ens arriben a través de les plataformes afavoreixen la banalitat i les fake news. La quarta, els algoritmes exploten el sentit de pertinença dient a cadascú el que vol escoltar, afavorint el biaix de confirmació i l'efecte del fals consens. Els algoritmes generen una visió del món dissenyada específicament i deliberada per a cada persona o grup de persones, fent-li creure que això que veu és la realitat. El que rebem a través de les grans plataformes ha estat preseleccionat per algun algoritme. Bé, doncs, ens preguntem ara qui és l'autora del llibre. Marta Peirano és una periodista especialitzada en tecnologia i en el món digital, cofundadora del Hack Hackers Berlin i de Crypto Party Berlin, iniciativa al voltant de qüestions sobre privadesa i seguretat a internet. Dirigeix des de setembre del 2013 la secció cultural del diari digital El Diario.es. Es va donar a conèixer el 2015 amb Petit llibre vermell de l'activista a la xarxa, una obra sobre vigilància i criptografia que va ser prologada per Edward Snowden. La seva xerrada, Por qué me vigilan si no soy nadie, a TEDx Madrid, del setembre del 2015, ha rebut més de 4 milions de visites. Comencem per un esdeveniment que en el llibre es troba a l'apartat Todos contra Todos, a la pàgina 243 i següents. El 26 de maig del 2016, a la porta d'una mesquita de Houston, Texas, es van trobar cara a cara dues manifestacions antagonistes. Una contra la islamització de Texas, una altra per salvar el coneixement islàmic. Els primers havien estat convocats per una pàgina secessionista de Facebook anomenada Heart of Texas. El centenar que va aparèixer, que hi van anar, portava banderes amb estrella, cartells de White Lives Matter, les vides blanques importen, i armes. Els segons havien vingut per una altra pàgina de Facebook, United Muslim of America. Portaven cartells contra el racisme i una màquina de fer bombolles de sabó. La presència policial va impedir que aquell dia només s'intercanviessin retrets i insults. Per sort, ningú va morir. Per què fem esment d'aquestes manifestacions?
perquè més tard es va descobrir que les dues pàgines havien estat creades per la mateixa persona i no era ni un ciutadà de Texas, ni secessionista, ni musulmà. Els dos grups havien estat creats per comptes falsos gestionats des d'un ordinador de la Internet Research Agency, IRA, una companyia russa establerta a Sant Petersburg, compromesa amb la guerra política a Internet en benefici d'interessos polítics del govern de la Federació de Rússia i també d'empresaris russos. Fixem-nos, una sola persona amb una connexió a la xarxa des d'un altre continent havia aconseguit enfrontar a 200 centenars de persones amb un grapat de comptes falsos, un exèrcit de bots i $200 en publicitat. I això no és un cas aïllat. Altres grups, en mans de dotzenes de comptes falsos, havien convocat fins a uns 129 manifestacions des de Sant Petersburg. Unes a favor i en contra del dret a portar armes, unes altres a favor i en contra del matrimoni homosexual, també a favor i en contra dels drets per als immigrants, de l'escolarització a casa o de les beques per a afroamericans. Hi havia sis grans grups: United Muslim of America, Heart of Texas, Black Tivis, Being Patriotic, Secret Borders i LGBT United. Com podem estar segurs de qui hi ha al darrere qualsevol campanya política, de qualsevol informació, de qualsevol reivindicació? Ens podem mantenir al marge d'aquestes influències? És possible, però topem amb una primera dificultat: el caràcter addictiu del disseny de les plataformes i de les xarxes socials. Fixem-nos en les següents dades. Segons l'informe Global Digital 2021 i l'APP Annie, l'usuari habitual passa 2 hores i 25 minuts a les xarxes socials cada dia, que són unes 17 hores a la setmana, quasi un dia sencer de vigília completa a la setmana. Els filipins continuen sent els principals consumidors mundials de xarxes socials al món, passant una mitjana de 4 hores i 15 minuts al dia utilitzant plataformes socials. A l'altre extrem de la balança, els usuaris del Japó diuen que passen menys d'una hora al dia a les xarxes socials. Els usuaris d'Android a tot el món passen més de 4 hores cada dia utilitzant els seus telèfons. En total, això significa que els usuaris d'Android han passat més de 3 bilions i mig d'hores acumulades utilitzant els seus telèfons durant els darrers 12 mesos. Ara, actualment, els mòbils representen una quantitat més gran de temps que la televisió en directe. El nord-americà mitjà passa més de 4 hores diàries utilitzant el seu telèfon mòbil, en comparació amb aproximadament 3 hores i 3 quarts cada dia veient la televisió en directe. El 89% de temps que dediquem a mirar el mòbil estem fent servir aplicacions. L'11% restant, mirem pàgines web. Aplicat al cas espanyol, segons l'estudi Famílies hiperconnectades, el nou panorama d'aprenents i nadius digitals, elaborat per Custodio, els nens espanyols de 5 a 11 anys passen una mitjana de 711 hores i 45 minuts connectats a l'any, una xifra que puja fins a les 1.058 hores i mitja en el cas dels menors de 12 a 17 anys. A Catalunya, els nens es connecten 985 hores i mitja a l'any. En comparar aquestes xifres amb les hores lectives a aquestes edats, 792 a primària i 1.054 a secundària, observem que a primària es diferencien en tan sols 80 hores i 15 minuts, però a secundària el nombre d'hores que estan connectats a l'any supera en 4 hores i 30 minuts el temps que passen a l'escola. Tot això es tradueix en una mitjana espanyola de 2 hores i 24 minuts diaris, encara que un 26% assegura sobrepassar les 3 hores al dia i el 22% assegura que està enganxat al seu telèfon durant més de 5 hores al dia. A més, 6 de cada 10 reconeixen que el primer i l'últim que fan cada dia és mirar el seu telèfon mòbil, una xifra 10 punts per sobre de la registrada fa 2 anys,
i un 10,8% reconeix que no podria estar ni una hora sense mirar el seu dispositiu. De la mateixa manera que no podem deixar de consumir el menjar escombraria perquè està dissenyat perquè ens passi exactament això, és igualment el que ens passa amb el mòbil, amb la xarxa social i amb les plataformes més reeixides i addictives de la xarxa. L'addicció es pot definir com un trastorn del circuit de recompensa produït per l'abús d'algunes substàncies. Concretament, el neurotransmissor més afectat és la dopamina, neurotransmissor que juga un paper especial en l'aprenentatge, la memòria i la presa de decisions, i és el protagonista en el funcionament del circuit de satisfacció i recompensa, atès que es troba darrere de la recerca del plaer, ja sigui en el menjar, en les drogues, el sexe o el número de likes que rebem a les xarxes socials. De manera compulsiva, repetim el "m'agrada". Justin Rosenstein, l'enginyer de Facebook que va crear el botó "m'agrada", el descriu com a brillant cop de pseudo plaer, que pot ser tan buit com seductor. La tecnologia que manté internet funcionant no és neutral, i la que trobem o instal·lem en els nostres telèfons mòbils tampoc. Tot està dissenyat i programat per a incorporar no tant el plaer, sinó la constant anticipació del plaer. En l'última dècada, totes aquestes tecnologies han evolucionat d'una manera premeditada amb un objectiu molt específic: mantenir-te enganxat a la pantalla durant el major temps possible, sense que arribis però mai al punt de saturació. El seu objectiu no és tenir-te actualitzat, ni connectat amb els teus éssers estimats, ni gestionar el teu equip de treball, ni ensenyar-te a fer ioga, ni organitzar la informació del món i fer-la accessible i útil. No és fer que la teva vida sigui més eficient ni que el món sigui un lloc millor. El que vol la tecnologia que hi ha dins el teu mòbil és engagement. Què s'entén o què podem entendre per engagement? És la capacitat d'un producte, sigui una marca, una aplicació o una xarxa social, de crear relacions sòlides i duradores amb els seus usuaris, generant una mena de compromís que s'estableix entre la marca i els consumidors. És, de fet, un sentiment d'adhesió i pertinença d'un usuari o comunitat a una marca concreta, promogut per la mateixa marca amb l'objectiu d'identificar, mantenir i fidelitzar els usuaris. Implica una certa activitat per part de l'usuari, una rutina, en definitiva, una addicció. Kevin Roberts, el CEO de Saatchi & Saatchi, el va definir molt bé quan va parlar de Love Mark, o aquelles marques a les quals els som lleials, més enllà de la raó. Però si la relació no és renovada constantment, aquesta mor. D'aquí la necessitat d'atreure la nostra atenció, d'aquí el disseny addictiu. Podem estudiar l'addicció fent referència a Skinner, l'autor de Walden 2, i el seu condicionament operant i a la llei del reforç. Però, més propers al tema de l'addicció de les plataformes i les xarxes socials, trobem els estudis de Brian Jeffrey Fogg, un científic social, director del Laboratori de Tecnologia Persuasiva de la Universitat de Stanford, fundat el 1998, i creador del terme captologia, acrònim de Computers as Persuasive Technologies, que explica el seu llibre del 2003, Tecnologia persuasiva, utilitzar els ordinadors per canviar el que pensem i fem. La captologia és l'estudi dels ordinadors com a tecnologies persuasives. Explora l'espai que se solapa entre la persuasió en general, influència, motivació, canvi de comportament, etc., i la tecnologia informàtica. Inclou el disseny, la investigació i l'anàlisi de programes de productes informàtics interactius creats amb el propòsit de canviar les actituds o comportaments de les persones. El model de comportament de Fox, anomenat Fox Behavior Model, o FMB, creat el 2009,
estableix que, per implantar un hàbit de manera efectiva, han de passar tres coses al mateix temps: motivació, habilitat i senyal o impuls. El subjecte ha de voler fer-ho, ha de poder fer-ho i ha d'haver alguna cosa en el seu camí que l'impulsi a fer-ho. Pel que fa a la motivació, n'estableix tres classes: sensació, de plaer o dolor; anticipació, esperança o por; i pertinença, acceptació o rebuig social. En el seu assaig a Behavior Model for Persuasive Design, explica que a dia d'avui, amb la realitat de les tecnologies socials, han prosperat els mètodes per motivar la gent a través de l'acceptació o el rebuig social. De fet, Facebook té el poder de motivar i finalment influir en els usuaris gràcies a aquesta motivació. Des de pujar fotos fins a escriure coses al seu mur, els usuaris de Facebook estan motivats pel seu desig de ser acceptats socialment. Un altre llibre en la mateixa direcció del The Fog és el de Neil Eyal, Enganxats, com dissenyar productes per a crear hàbits, del 2014, o l'empresa de Ramsey Brown, que s'anomena Dopamine Labs. L'únic motivador més efectiu que ser acceptat socialment és la por a ser rebutjat socialment, la por a quedar-se enrere, fora d'ona, fora del cercle. Tant és així que ja es considera una síndrome, FOMO o Fear of Missing Out. La funció M'agrada de Facebook va disparar la participació a mesura que les persones gaudien del plaer a curt termini que obtenien en donar o rebre afirmació social, mentre que Facebook recopilava dades valuoses sobre les preferències dels usuaris que podria vendre després als anunciants. La idea aviat va ser copiada per Twitter, amb els seus M'agrada en forma de cor, abans favorits en forma d'estrella, i també per Instagram i innombrables altres aplicacions i llocs web. I quins sistemes s'utilitzen per a l'obtenció de dades? Anem a enumerar alguns d'importants. Una de les tècniques és el bolcat de torre celular, el Cell Tower Dump. És un conjunt de dades sobre la informació d'ubicació de centenars de milers de telèfons mòbils que es filtra per identificar un petit grup de persones, o sospitosos, o participants en una manifestació, o subgrups de tot tipus, o per determinar les zones de trànsit comercial per a cadenes de roba o per a restaurants. Empreses que s'hi dediquen, enumerem-ne algunes. Sequoias Technologies. Venen serveis de monitorització en temps real de telèfons i trucades per a empreses, individus i institucions. El 2018, l'empresa oferia un paquet especial per a les presons dels Estats Units que pel cap baix fou utilitzat pel director per vigilar els funcionaris. Una altra empresa, Microbill, ven el mateix servei a empreses d'assegurances, venedors de cotxes i altres negocis de venda a crèdit per trobar els deutors, a veure qui pot ser qui no paga. Una altra, Ashley Madison, creada al Canadà per Noel Biderman el 2001, fa servir les dades per localitzar esposes suposadament infidels, exdones i potencials víctimes de violència de gènere sense ordre judicial, registre o llicència. Segons aquesta empresa, 1,3 milions d'espanyols en són usuaris i 30 milions arreu del món. Es promociona amb el lema de «La vida és curta, tingues una aventura», i el 2015 va distingir Espanya com el país amb major nombre d'adúlters per metre quadrat d'Europa. Una altra de les tècniques que fan servir les autoritats es basa en un dispositiu anomenat Stingray o IMSI Catcher, que és un capturador, que vol dir identitat d'abonat mòbil internacional, un dispositiu de vigilància de telèfons mòbils. La policia el porta en els helicòpters i furgonetes per determinar en temps real qui hi ha en una manifestació o per trobar una persona dins d'un edifici o saber qui hi ha abans d'entrar-hi. Pot aquest sistema interceptar el contingut de les comunicacions, pot fer el seguiment i la localització de qualsevol usuari d'un mòbil o efectuar un atac de denegació de servei o l'extracció de claus de xifrat.
Estudis realitzats el 2017 van demostrar que desactivar els serveis de localització de les plataformes digitals no impedeix que les companyies segueixin localitzant l'usuari i utilitzant aquesta informació. Només, simplement, deixar l'usuari sense algunes funcionalitats. Els assistents Alexa d'Amazon, Siri d'Apple, Google Assistant de Google i Common Voice de Mozilla també són aplicacions d'obtenció de dades. El seu funcionament implica necessàriament un estat continu d'escolta. Activen les seves funcions quan algú diu la paraula dient, però per escoltar la paraula que els activa han d'estar escoltant en primer lloc. Les grans plataformes instal·len els seus algoritmes en consoles, vehicles, webs, llums, tauletes tàctils, electrodomèstics. Per exemple, el de Google està integrat en càmeres de vídeo domèstiques de Nest, pantalles de l'ordinador Lenovo, despertadors com iHome, televisors de Philips, altaveus de Onkyo i a l'assistent gegant del gegant japonès Uniqlo. Alexa, pel seu compte, ve per defecte amb pel cap baix 150 productes diferents. Google, a més, té patents per determinar l'estat mental i físic de l'usuari, utilitzant dades del micròfon, com el volum de la veu, el ritme de la respiració o el so del plor. Amazon ha patentat un algoritme que analitza la veu en temps real, buscant paraules i expressions que indiquin preferència, interès o rebuig per qualsevol cosa que es pugui transformar en productes o bé en serveis. Sabíeu que les aplicacions que tenen accés a les càmeres dels smartphones poden encendre i apagar qualsevol de les càmeres d'aquest mòbil sense permís i fer fotos i vídeos sense permís i enviar-los a un servidor sense permís i fer retransmissions en streaming? També poden enviar fotos i vídeos d'un rostre al servidor perquè un algoritme de reconeixement facial els compari amb altres d'una base de dades. També poden fer fotos de les puntes dels dits quan toquem la pantalla. Aviat serà impossible comprar tecnologies que no escoltin el que fem a casa nostra, al vehicle, a l'oficina, al nostre voltant i enviïn tota classe de dades a les mateixes 5 companyies, les agafam, sense que puguem saber per a què les fan servir, ni durant quant de temps, ni amb qui més. Bé, ara ja sabem una mica més com les grans plataformes obtenen dades i com, d'entrada, sembla que no hi puguem fer res. Però, i quina importància tenen aquestes metadades? Vegem-ne alguns exemples. Stewart Baker, primer secretari adjunt del Political Departament de Seguretat Nacional dels Estats Units sota la presidència de George Bush, i antic conseller general de l'Agència de Seguretat Nacional entre 1992 i 1994 i autor del llibre Els límits de la confiança, criptografia, governs i comerç electrònic del 98, va confessar que les metadades t'expliquen absolutament tot sobre la vida d'algú. Si tens suficients metadades, no necessites cap altre contingut. Nosaltres vam matar gent usant metadades, va declarar el general Michael Hayden en un debat titular reavaluant la NSA. Si tens suficients metadades, t'expliquen coses que el vigilat no sap. En l'era del Big Data, el contingut és el menys valuós. La metadada és el rei. Nombrosos informes oficials afirmen que Donald Trump ocupava el lloc gràcies a l'abús coordinat de l'aparell de vigilància i la manipulació comercial de les plataformes digitals. Facebook no només acumulava enormes dossiers dels seus usuaris, sinó que creuaven l'Atlàntic sense respectar el tractat de Safe Harbor, com gairebé tots els gegants tecnològics, Facebook té la seva seu europea a Irlanda. Google és part del negoci de la guerra, com totes les grans tecnològiques nord-americanes. El 2004, Google va fer un cercador especial per a la CIA i el 2007 va treballar amb Lockheed Martin, empresa clau del complex industrial militar nord-americà, per desenvolupar un sistema d'intel·ligència visual per a l'Agència d'Intel·ligència Geoespacial
amb les bases militars que tenien a l'Iraq i a l'Afganistan. El sistema assenyalava els barris de població xiïta i sunnita que estaven sent ràpidament delmats en una campanya de neteja ètnica. Era la classe de projecte per al qual s'havia creat Google Earth. Els sistemes d'imatge per satèl·lit són part d'un circuit tancat de vigilància a nivell planetari en mans d'un grapat d'empreses que treballen per a diferents governs. Registren tot el que passa a la superfície terrestre, incloent oceans, producció agrícola, extracció de cru i minerals, infraestructures, ciutats, fàbriques, transports, refugis, persones. Organitzen la informació del planeta i la fan accessible i útil per als seus clients i associats. Molta gent pensa que aquestes dades es fan servir bàsicament i principalment per predir el temps o detectar focs i inundacions. El que fan les empreses d'anàlisi per satèl·lit és comptar. Compten, per exemple, els cotxes en els aparcaments d'uns 150.000 garatges dels Estats Units per informar als supermercats i als centres comercials de les perspectives de vendes que tenen cada minut del dia. A més cotxes en el pàrquing, més possibilitats de vendes. O bé, com fa la firma d'anàlisi geoespacial Orbital Insight, informa regularment que la Xina té molt més petroli del que diu que té i que està acumulant reserves a velocitat preocupant. Les empreses compren informació via satèl·lit per calcular quantes tones de cereal, llegum o gra es colliran aquesta temporada o quants caps de bestiar té cadascun. Tenen dades oficials per comparar-les amb un segle de collites anteriors i contrastar-les amb les prediccions meteorològiques i altres mesuraments rellevants sobre l'estat de la Terra, com minerals, humitat, població d'insectes, contaminació de les àrees circumdants, per predir el comportament del mercat. Els agricultors independents no poden negar-se a facilitar les dades sobre el que succeeix en la seva pròpia finca perquè, òbviament, estan vigilats des de dalt. La Unió Europea fa servir satèl·lits per controlar l'ús que fan els agricultors de les ajudes directes de la política agrícola comuna. Com a anàlisi de cas, el llibre se centra en una d'aquestes empreses, Palantir Technologies, una companyia americana de programari i serveis especialitzada en l'anàlisi de dades massives. Palantir va néixer el 2003 per iniciativa de l'alemany Peter Thiel, un dels primers inversors a Facebook, mentor de Mark Zuckerberg i cofundador de PayPal. La idea se li va ocórrer poc després de l'atemptat contra les Torres Bessones. Les investigacions van revelar que les autoritats americanes disposaven d'indicis que assenyalaven els futurs terroristes, però que no havien pogut vincular entre si les dades procedents de diferents fonts. A Thiel se li va ocórrer que els algoritmes antifraus de PayPal també podrien ajudar a combatre el terrorisme. L'Startup va obtenir 2 milions de dòlars d'Incutel, una empresa de capital risc vinculada a la FIA. Palantir ajuda els seus clients a filtrar grans quantitats de dades. Com diu Alex Karp, CEO de Palantir, el que fem és donar solució al problema més difícil del nostre temps. Gestionar el Big Data és una tasca cada vegada més aclaparadora. Els serveis de policia, per exemple, disposen de quantitats ingents de material, des d'expedients de criminals, xats d'internet, correus electrònics, metadades del seguiment de telèfons. Ara bé, com detectar les connexions entre totes aquestes dades? Doncs bé, Palantir cuina tota aquesta informació fusionant-la en una única plataforma. Els enginyers de Palantir col·laboraven amb l'espionatge militar en una disciplina incipient anomenada anàlisi del patró de vida. Consisteix a establir la identitat d'una persona a partir dels seus hàbits acumulats, gran part dels quals són captats per la vigilància aèria. La primera premissa és: ets
el que fas. Entenent el patró de vida d'una persona, els analistes poden construir models de resultats potencials i anticipar-se al que pot passar. Naixia d'aquesta manera la cibervigilància biomètrica, també coneguda com a policia predictiva. Peter Thiel va donar suport a Donald Trump i va donar $1 milió per a la seva campanya. Aquest va utilitzar els seus serveis en la tasca del Servei d'Immigració i Control de Duanes, que va separar les famílies d'immigrants a la frontera amb Mèxic. Palantir va col·laborar també amb Cambridge Analytica en la construcció dels models que es van utilitzar per fer els perfils de 50 milions d'usuaris de Facebook per tal de promocionar a Trump en la campanya del 2016. Aquesta companyia té 2.439 empleats, la majoria programadors, amb un salari inicial de $7.600 al mes. A canvi, s'espera d'ells lleialtat absoluta. El nom Palantir evoca les pedres màgiques del Senyor dels Anells que permeten veure el que passa en terres llunyanes. Està implementada en els estats federals per vigilar els propis ciutadans, especialment en aquells llocs on hi ha majoria afroamericana i els més castigats per la pobresa o els huracans, com Detroit o Nova Orleans. Palantir va aconseguir més de 1.200 milions en contractes amb la Marina, l'Agència d'Intel·ligència de Defensa, West Point, l'FBI, la CIA, l'Agència de Seguretat Nacional, NSA, i els departaments de Justícia, Hisenda i Immigració. Palantir és conegut com el Departament de Precrim de Trump, perquè la seva tecnologia predictiva és utilitzada per la policia per detectar zones de calor on podria esclatar la violència. També detecta grups o persones d'interès que hagin assistit a manifestacions, participat en vagues, tinguin amics a Greenpeace, usin tecnologies d'encriptació o hagin donat suport a altres activistes en xarxes socials. Palantir té accés a dades biomètriques, arxius mèdics, historial de compres amb targetes, registres de viatges, converses telefòniques, impostos o historials de menors. Una de les dades més importants és la relacionada amb el reconeixement facial. Aquí, en aquesta fotografia, en tenim un exemple. Situem-nos a l'Afganistan el 2011, en un lloc de vigilància de l'exèrcit dels Estats Units, a la vall d'Argandab. Un soldat nord-americà escaneix els ulls d'un ciutadà afganès. Mentrestant, a Sianchou, província de Kandahar, un aeròstat sobrevola unes 20 aldees on se sospita que s'amaguen talibans. En diuen l'ull de Déu i és un globus de vigilància gegant que opera 24 hores al dia. Les seves càmeres ho veuen i ho enregistren tot. Els seus sensors acumulen gran quantitat de dades del que passa en terra i els seus algoritmes les processen i determinen qui són sospitosos, què fan, amb qui parlen i on van. Els algoritmes de reconeixement facial són el tipus de codi més valuós del món i el més perillós. Ofereixen un sistema de reconeixement involuntari i invisible dissenyat per identificar persones sense que se n'adonin, sense el seu permís i sense que puguin oferir resistència. Sky News el va fer servir per identificar els convidats del casament del príncep Harry i Meghan Markle sobrevolant la capella de Sant George amb una flota de drons. Alguns estadis el fan servir com a part del seu protocol normal de seguretat. Estar a les xarxes socials a l'era del reconeixement facial vol dir que qualsevol que et faci una foto pel carrer pot saber immediatament qui ets i contactar-te. També pot comprar la informació a un data broker i saber-ho tot sobre tu. Com ho està aplicant el govern xinès l'anomenada primera dictadura digital? A Beijing, un ciutadà que creu en vermell pot ser multat instantàniament en el seu compte bancari. Si comet més infraccions, com aparcar malament, criticar el govern en una conversa privada amb la seva mare o comprar més alcohol que vulgués, podria perdre la feina,
l'assegurança mèdica i trobar-se que ja no pot aconseguir un altre treball ni agafar un avió. En el sistema de crèdit social, també conegut com Zima Crèdit, tots els ciutadans comencen amb la mateixa puntuació, però després va pujant o baixant de 950 a 350 punts en funció de com es porten. Entre les moltes coses que baixen puntuació estan robar, menjar al metro, començar una baralla, orinar-se al carrer i deixar de pagar les factures. Però també parlar malament del govern en un xat privat amb un amic, reunir-se amb intencions sindicals, participar en manifestacions polítiques, entrar en una mesquita, encara que sigui en un altre país, o llegir llibres inapropiats. També relacionar-se amb persones amb puntuació molt baixa, encara que siguin membres de la família més propera. Hem anat repetint que tota aquesta informació s'ha de processar i l'encarregat de fer-ho són els algoritmes. Un algoritme, també anomenat algorisme, és un conjunt d'instruccions dissenyades per resoldre un problema concret. Com funcionen? Posem un exemple. Abril del 2017, aeroport de Chicago. United Airlines va fer fora el pneumòleg David Dow de l'avió. La causa? Overbooking. L'empresa havia venut més bitllets que seients de l'avió. Quan es van quedar sense voluntaris per esperar el següent vol, van aplicar un algoritme i el van triar a ell. Si United Airlines té un algoritme per nominar passatgers, és perquè sol vendre més seients del que disposa. De fet, un altre algoritme calcula quants passatgers perdran l'avió o canviaran el viatge en l'últim minut. De vegades, però, s'equivoca. Però l'empresa no pot deixar que un membre de la tripulació nomini passatgers a dit sense enfrontar-se a demandes per discriminació. Tampoc pot arriscar-se a fer fora un passatger important. Assenyalant l'algoritme, l'empresa dona a entendre que Dow havia estat nominat de manera aleatòria. Si voles poc, compres bitllets barats, no tens targeta de passatger freqüent, no treballes per a una empresa important que compra molts bitllets o vius en un altre país, l'aerolínia pot fer-te fora sense perdre-hi massa en el negoci. Aquesta classe d'algoritmes són a tot arreu, fins al contestador automàtic dels serveis d'atenció al client. Si has d'esperar massa a que t'atengui un ésser humà, és perquè l'algoritme no et considera massa important. De fet, és un algoritme el que decideix el preu del bitllet, un sistema de requalificació de preus en temps real basat en estadístiques i en el teu historial de compres anteriors. El preu d'un bitllet ja no depèn tant del preu del combustible, del nombre de passatgers i la distància del trajecte, sinó que depèn sobretot de l'oferta i la demanda. Segurament algú dels qui esteu veient aquest vídeo s'ha trobat amb la desagradable sorpresa que en tornar a consultar el preu d'un bitllet d'avió aquest s'havia encarit. Quan l'huracà Irma estava a punt d'arribar a Florència declarant l'estat d'emergència, els preus dels vols els van disparar un 600%. Una tuitera anomenada Like Dow els va acusar de poca vergonya. Deia, quina vergonya, Delta, pujar de $547 a més de 3.200 quan la gent tracta d'evacuar ordenadament. Hi ha algoritmes intervenint al món de milions de maneres diferents i ni sabem que existeixin, ni qui els ha posat, ni on són, ni quina informació emmagatzemen. Recordeu el cas dels cotxes de Volkswagen que emetien entre 10 i 35 vegades més de diòxid de nitrogen que les que s'havien registrat durant la prova d'homologació? Els enginyers havien creat un algoritme capaç de detectar les condicions de les proves oficials i alterar el comportament del cotxe per ajustar-se als límits legals. Conseqüència, hi havia 11 milions de cotxes en circulació emetent 40 vegades més diòxid de nitrogen del nivell permès. O recordem també el cas de la caiguda borsària de maig del 2010,
quan el 9% del mercat financer va desaparèixer sense explicació, perdent 3 bilions de dòlars en menys de 5 minuts en una cadena d'esdeveniments que ha estat batejada com el flash crash. El culpable, un algoritme que va provocar un efecte dominó de compra i venda a preus irracionals. O també el cas d'Eric Loomis, condemnat a 6 anys de presó el 2013 per conduir un vehicle sense documentació i fugir de la policia. Cap dels dos delictes està penat en presó, però el saturat jutge de Wisconsin, que va gestionar el seu cas, havia estat assistit per un programari d'assistència i gestió de decisió per jutjats, advocats i agents de classificació i supervisió de presos, anomenat COMPAS, que vol dir administració de perfils de criminals per sancions alternatives del sistema dels presons dels Estats Units. El programa va classificar a Loomis com a cas d'alt risc i per això el jutge el va sentenciar a 11 anys de condemna, 6 a la presó i 5 sota supervisió policial. O un altre cas, el 2015, un programador negre anomenat Jackie Alsin va descobrir que el sistema de reconeixement d'imatge de Google Fotos l'havia etiquetat com a goril·la. No era un accident ni un biaix de Google. La paraula goril·la s'usa amb freqüència per referir-se de manera despectiva als homes afroamericans. El 2017, la Unió Americana per les Llibertats Civils, ACLU, va processar la cara dels 535 membres del Congrés dels Estats Units amb Amazon Recognition, i el sistema va confondre a 20 dels congressistes amb delinqüents registrats. Com sabem que l'algoritme ha valorat les nostres notes, experiència, rendiment acadèmic i les observacions de llocs de treball anteriors, i no el barri on vivim, el cotxe que conduïm o les marques de robes que vestim? Es tenen en compte els tests de personalitat que omplim alegrement a Facebook? I els tuits de suport a moviments sindicals o de crítica a una multinacional? O la prova d'ADN que ens van fer per conèixer el nostre arbre genealògic i que indica predisposició a alguna malaltia? O un historial de recerques o compres que revela la possibilitat d'un futur embaràs o d'un tractament per depressió? Davant d'aquesta situació, és fàcil deixar-se endur pel neguit, la por o un cert pessimisme. Però podem recuperar l'esperança en els enginyers informàtics, per no dir, com habitualment fem, en la humanitat, recordant, primer, l'existència de la pròpia web, la xarxa d'abast mundial implementada el 1990 per Tim Berners-Lee. O bé, Napster, creat per Shaun Fanning i Sim Parker el juny de 1999, el primer sistema P2P per a intercanvi d'arxius massiu, tancada per la pressió judicial el 3 de setembre del 2002. O bé la Wikipedia, l'enciclopèdia col·laborativa creada per Jim Wells i Larry Sanger el gener del 2001. O el mateix Wikileaks, presentat per Julian Assange al Congrés Anual del Chaos Computer Club de 2007 com una Wikipedia incensurable per filtració massiva de documents i anàlisi. O bé Skype, que el 2003 uns desenvolupadors estonians van transformar Kazaa, el P2P dels danesos Janus Fries i el suec Niklas Zemström, en una xarxa per parlar gratis per telèfon, incloent trucades internacionals. Malgrat aquestes plataformes que podem considerar revolucionàries en el context del món digital, no podem oblidar que, segons el diccionari d'Oxford, la paraula de l'any 2016 va ser la de postveritat, definida com relatiu o referit a circumstàncies en què els fets objectius són menys influents en l'opinió pública que les emocions i les creences personals. Les plataformes de continguts que consumim a través de Facebook, de Twitter o de YouTube ofereix una cascada d'informació inconexa, impredictible. Un circ on els gatets conviuen amb les guerres, els polítics amb les receptes de cuina, els desastres naturals amb els memes racistes, barrejant memòria, fantasia i mentida. Però l'usuari creu que és addicte a la política,
que és expert en l'actualitat, en les notícies, i opina sobretot amb el convenciment de saber exactament el que passa en realitat. Recordeu els més grans de 40 anys que el virus del VIH es va escampar d'un laboratori experimental de l'exèrcit americà on estaven armes bioquímiques per acabar amb la població afroamericana i la comunitat gai? Això ho va explicar Dan Rather, el presentador de notícies de la CBS, la tercera cadena de radiodifusió més gran del món, al març del 1987. L'origen de la informació era una carta al director publicada al Patriot, un diari de Delhi. L'assignava un científic i antropòleg nord-americà que assegurava que la sida havia estat fabricada per enginyers genètics per ordre del Pentàgon, a partir de virus interceptats a Àfrica i Amèrica Llatina per la Unitat de Control de Malalties Infeccioses. El laboratori estava a Fort Detrick, Maryland. Va ser un dels èxits més sonats del Departament de Desinformació del KGB. Els serveis d'intel·ligència d'Alemanya de l'Est el van batejar com Operació Infection. Segons va explicar anys més tard l'exagent del KGB, Lia Zerbelov, el Patriot havia estat creat per l'agència russa el 1962 com a vehicle per a les seves campanyes de desinformació. La seva versió citava l'exclusiva del Patriot, però recolzant-se en l'informe d'un professor de bioquímica retirat de la Universitat Humboldt a Berlín, anomenat Jacob Segal. L'informe estava signat juntament amb la seva dona, Lili Segal, i no tenia una sola dada científica real. Tothom sap que els presos són usats per experiments als Estats Units. Era el to, diríem, del document. Els prometen la llibertat si surten vius de l'experiment. La notícia es va estendre arreu i el noticiari de la CBS la va convertir en cultura opinió popular. El 1992, quan va caure la Unió Soviètica, el director del KGB, Yevgeny Primakov, va admetre públicament que la seva agència estava darrere de la campanya i que el Segal havien estat agents del seu departament. Però el 1999, encara el 27,8% dels negres, el 23,6% dels hispans i el 8% dels blancs dels Estats Units seguia creient que el VIH era un pla del govern. La principal diferència entre propaganda i desinformació és que la primera usa els mitjans de comunicació de maneres èticament dubtoses per convèncer d'un missatge, mentre que la segona s'inventa el missatge que està dissenyat per enganyar, espantar, confondre i manipular, i gairebé sempre prové d'una persona de confiança o de prestigi. Es basa en fotos i documents alterats, dades fabricades i material tret de context per crear una visió distorsionada o alternativa de la realitat. La campanya de desinformació aprofita la manca, parcialitat o complexitat d'un fet i les emocions que aquest pot suscitar, així com l'existència d'algun precedent més o menys real. Per exemple, se sabia que l'exèrcit nord-americà havia realitzat uns 139 experiments amb gèrmens letals entre 1949 i 69, inclosa l'alliberament d'espores en dos túnels d'una autopista de peatge de Pensilvània. La teoria conspirativa resultava, doncs, creïble. No sona això a un déjà vu si tenim present la teoria que la Covid-19 ha sortit d'un laboratori de Wuhan? Com funcionen les actuals estratègies de desinformació o directament de manipulació? Prenem l'exemple de les eleccions de Trump. L'estratègia va consistir a llançar una campanya per a grups que poden ser receptius a certs missatges, per exemple, supremacistes de Texas, i esperar que es manifestin, compartint el contingut amb els seus cercles o deixant un like. Un cop identificats, l'agència pot començar a seguir-los, a enviar notícies falses, sobretot contra els competidors, a invitar-los a unir-se als grups explotant el sentit de pertinença, a confirmar la seva identitat i a radicalitzar-la,
a fomentar el seu interès i la seva participació en preguntes, sempre fent-se passar per ciutadans nord-americans amb un perfil similar. Pel biaix de confirmació, tendim a afavorir la informació que confirma el que ja creiem i a menysprear la que ens contradiu, independentment de l'evidència presentada. Per l'efecte del fals consens, tendim a sobreestimar la popularitat del nostre punt de vista perquè les nostres opinions, creences, favoritismes i conductes ens semblen que són les bones, que són les millors. I els algoritmes exploten aquests biaixos cognitius. Per exemple, si ets un dels que defensa que la Terra és plana, de seguida rebràs invitacions dels que afirmen que les esteles dels avions propaguen malalties, que l'home mai va trepitjar la Lluna, que les vacunes són dolentes, que l'homeopatia és medicina alternativa i que la MMC impedeix que ens infecti el coronavirus. Els grups generen un entorn de consens permanent aïllat del món real on la credulitat dins el cercle és màxima i fora del cercle és nul·la. BuzzFeed, la companyia nord-americana de mitjans de comunicació, notícies i entreteniment, centrada en els mitjans digitals, amb seu a Nova York, va fer una prova amb la plataforma publicitària de Google, descobrint que es podien generar campanyes per a persones racistes. Com les trobava Google? Doncs perquè aquestes persones havien buscat coses com paràsit jueu o els negres ho fan malbé tot. El cercador fins i tot suggeria nous termes racistes com ara els negres arruïnen els barris o bé el control jueu dels bancs. En tots dos casos, les campanyes van ser acceptades per la plataforma. La segmentació té també com a objectiu fer que vegis coses que queden ocultes als altres. Les plataformes de publicitat segmentada ofereixen diferents versions de la realitat a diferents grups polítics, socioeconòmics, ètnics, geogràfics, culturals o religiosos, però els usuaris no se n'adonen que són diferents. No hi ha la possibilitat de diàleg perquè estan vivint realitats paral·leles, la veritat de les quals és mútuament excloent, i els dos pensen genuïnament que l'altre menteix o manipula la realitat. Tot el que ens arriba ha estat preseleccionat per un algoritme. L'Agència d'Investigació d'Internet, IRA, la companyia russa de la que ja n'hem parlat, ha promocionat o encoratjat els moviments independentistes de Califòrnia, de Texas, d'Escòcia, de Catalunya i Puerto Rico, mentre els independentistes del Caucas, tibetans, tàrtars, kurds o pobles de l'antiga Iugoslàvia són silenciats i reprimits amb mà de ferro. Twitter va ser la primera plataforma a presentar clars símptomes d'intervenció. El 2016 hi havia pel cap baix 3.841 comptes falsos que havien produït més de 10 milions de tuits que havien estat retuitejats o recomanats unes 73 milions de vegades. A Instagram hi havia 133 comptes falsos gestionant i promocionant grups d'activistes anti-immigració, pro-armes i anti-islam. És força interessant el cas de Veles, a Macedònia, la ciutat europea que va fer una fortuna a base de crear notícies falses sobre les eleccions dels Estats Units. Amb la desintegració dels Balcans, l'atur d'aquesta ciutat superava el 20% i el salari mitjà era de 320 euros. Però el 2016 a Veles li va tocar la grossa, quan un centenar de persones van començar a guanyar 5.000 euros al mes promocionant continguts virals utilitzant les xarxes socials i AdSense. A diferència dels operadors russos, els macedonis els donava igual el contingut. La seva missió era guanyar diners, no destruir l'estabilitat dels Estats Units. Es guiaven estrictament per les mètriques de Google per maximitzar cada clic. Van descobrir que inventar-se les notícies era més fàcil que trobar-les i, com més boges i disparatades fossin, més clics rebien. I en Donald Trump van trobar una mina.
Google només eliminava continguts per violència extrema, odi o pornografia, però no pas per mentir. El grup de joves eren bons produint continguts virals. El papa dona suport a Trump, va batre tots els rècords de visites, no només en aquell moment, sinó en tota la història d'internet. Estats Units estava ple de gens disposats a amplificar les seves notícies. Per una banda, els russos, per una altra, els assessors de la campanya de Trump, per una altra, la nova dreta. Cada titular era recollit pels mitjans de la ultradreta, promocionats insistentment pels operatius russos i, finalment, afavorits pels algoritmes de recomanació de les plataformes com a premi per la seva increïble viralitat. Els russos les usaven per dividir els Estats Units, els macedonis per sortir de la pobresa. I també tenim el cas de Myanmar o Birmània, on s'estava utilitzant per implicar la població civil en un genocidi. Es tracta dels Rohingya, una minoria musulmana en un país budista que els va retirar la ciutadania el 1992, un grup ètnic no reconegut que porta segles vivint a Arakan, a l'oest de Myanmar, però ara són immigrants il·legals a la seva pròpia terra. No tenen accés a cap servei públic, inclosos sanitat i educació. Tampoc tenen llibertat religiosa o de circulació. No poden casar-se sense permís i no tenen dret a votar. El 2015, l'exèrcit birmà va iniciar una campanya de neteja ètnica, denunciada fins i tot per les Nacions Unides. El 2018 es va descobrir que la campanya d'odi havia estat coordinada i executada pels mateixos militars birmans i pels monjos budistes. Soldats i monjos van crear centenars de comptes, pàgines i grups falsos a Facebook per omplir-los de contingut incendiari i genocida. Un budisme molt diferent de com ens l'han venut a Occident. Tothom és susceptible de convertir-se en un monstre, donades les circumstàncies adequades o alimentats amb la narrativa perfecta. Dos investigadors de la Universitat de Warwick van estudiar 3.335 atacs contra refugiats a Alemanya, analitzant totes les variables sobre les diferents comunitats on van tenir lloc. Factors socioeconòmics, polítics, demografia, distribució de diaris, historial de manifestacions, historial criminal... I van trobar que l'única variable significativa era Facebook. Els immigrants pateixen més atacs violents a les ciutats on hi ha més usuaris de Facebook. Altres universitats han aplicat l'estudi en els seus respectius països i han arribat a la mateixa conclusió. Kate Starbitt estudia el de la producció i distribució de notícies falses i teories de la conspiració després d'una crisi. Va començar analitzant l'atemptat de la Marató de Boston al 2013, on dos artefactes de fabricació casolana van causar la mort de 3 persones i 182 van resultar ferides. Es van escriure més de 4.000 tuits denunciant que els atemptats eren una operació encoberta perpetrada per les forces armades nord-americanes. El 2015, arran del tiroteig massiu a l'Institut Superior Amqua d'Oregon, en què un home de 20 anys anomenat Christopher Harper Mercer va matar 9 persones i en va ferir 9 més abans de suïcidar-se. La narració alternativa era que el tiroteig havia estat escenificat per actors en crisi contractats per grups polítics per justificar la imposició de restriccions legals sobre el dret a portar armes. Un any més tard, un nord-americà de pares afganesos anomenat Omar Sadiq Mateen va matar 50 persones a la discoteca Guy Pulse d'Orlando amb un rifle i una pistola semiautomàtica de 9 mm. ISIS en va assumir l'autoria en un butlletí emès per la seva agència informativa AMAC, però el pare de Sadiq va assegurar que l'atac no havia estat religiós, sinó homòfob. En aquesta ocasió, la narració alternativa acusava les autoritats de mentir sobre la identitat de l'assaltant per poder acusar la comunitat musulmana. O bé la campanya de Jair Bolsonaro al Brasil, que va consolidar l'ús de sistemes de missatgeria xifrats
com la nova arma de manipulació política a gran escala. Literalment, va guanyar les eleccions amb un partit minoritari gràcies a una campanya completament fosca a WhatsApp. Va ser la primera campanya executada exclusivament en les xarxes socials, dissenyada per a la nova ciutadania i assessorada per Steve Bannon, cap de campanya de Donald Trump i fundador de Cambridge Analytica. L'equip de Bolsonaro va crear centenars de milers de xats que rebien un mínim de 1.000 missatges diaris. També va comprar centenars de milers de números de telèfon als Estats Units per enviar els missatges des d'un origen desconegut. Cada vegada que sortia una notícia negativa sobre Bolsonaro o la seva campanya en els mitjans tradicionals, ell i el seu equip escrivien «Són fake news». Mentrestant, omplien el país de notícies falses. Mirem, finalment, de resumir les idees i temes centrals d'aquest llibre. Internet és cada vegada més opaca, opressiva i manipuladora. La seva propietat està a mans d'un grapat d'empreses que no dubten a vendre les dades emmagatzemades a règims autoritaris per vigilar i controlar, i que funcionen de manera secreta amb algoritmes indesxifrables, difícils, per no dir impossibles d'entendre. El llibre de Marta Peirano es proposa clarificar aquest món digital en base a tres conceptes centrals. El primer és addicció. La indústria de l'economia de l'atenció actua com la indústria del menjar escombraria. Les dues activen zones cerebrals que ens fan sentir bé i que ens recorden que sempre en volem més d'allò tan plaent. Sempre esperem i volem un like més. Interactuem en xarxes estimulats pel desig de ser acceptats, per evitar ser rebutjats, com si fos una màquina escurabutxaques amb el nostre polze llisquem incessantment cap avall per actualitzar les aplicacions, esperant que caigui un premi. I la rutina esdevé addicció. I cada petit aspecte del funcionament de les xarxes socials ha estat dissenyat per experts en comportament per tal de generar addicció. Segon concepte és el del paper que juguen els algoritmes. Aquest conjunt d'instruccions que busca resoldre un problema ha automatitzat la presa de decisions que queden justificades per l'algoritme. Que t'han negat un préstec, una beca, un lloc de treball? Ah, ha estat l'algoritme. Que no has pujat de categoria a l'empresa per ser dona? Ah, ha estat l'algoritme. T'han expulsat de l'avió per ser el passatger menys valuós? Ah, ha estat l'algoritme. T'han detingut per haver participat en una manifestació de protesta? Ah, ha estat l'algoritme. Has perdut unes eleccions que tots els sondeigs et donaven com a guanyador? Ha estat l'algoritme. Has bombardejat una escola de primària matant a desenes d'infants? El tercer dels conceptes és el de la manipulació. El llibre acaba amb el que és potser el problema més significatiu, la manipulació. Enmig d'aquesta voràgine d'informació, el que s'ha anomenat infoxicació, que rebem fragmentada i preseleccionada per a cadascun de nosaltres, barrejada amb fake news, mentides i evidents mecanismes de desinformació, es dificulta el debat, el diàleg i el pensament crític. A cadascun ens fa viure en un món aïllat, paral·lel al dels altres sense punts d'intersecció. Els populismes, racismes, supremacismes, negacionismes i teories conspiratòries se n'aprofiten. Ja no cal demostrar res, ja no cal citar les fonts, ja no cal argumentar, només repetir-ho insistentment. S'esventen mentides retuitejades i compartides fins i tot per alguns membres dels nostres grups i aquestes infraestructures de poder centralitzat, aparentment gratuïtes, no estan dissenyades per a ajudar-nos a gestionar el coneixement, les relacions, les crisis. Com es diu a les dues darreres línies del llibre, no ens serviran
per fer front al poder. Les eines de poder mai serveixen per a desmantellar-lo.